Com està la nova llei catalana? En quin moment està i si creu que la podrem veure aviat o no? Estem treballant-la, estem ultimant-la, tenim el text ja bastant avançat, per no dir gairebé tancat, i com vam prometre, abans d'acabar la legislatura, doncs passarà pel Consell Executiu de Govern. Clar, en aquest sentit, és molt probable que la legislatura pugui acabar abans de que la llei pugui aprovar-se, depenent també del que passi políticament. Però vaja, tal com estan les coses i també escoltant el que deia el president a principis d'any, tot apunta que això es pot accelerar i, per tant, que els tràmits no puguin aprovar aquesta llei. Tem això? Li preocupa que al final tota aquesta feina que estan fent vostès pugui acabar en va? Bé, crec que la feina mai cau en va. Si és cert tot això que vostè diu, jo en principi treballo des d'un punt de vista més tècnic, no conec massa bé els terminis i les vicissituds que m'ho comenta, però bé, la feina mai cau en va. En el cas que no s'arribés a aprovar per totes aquestes circumstàncies que diu, evidentment seria un text o un text que es podria reprendre. De tota manera, és necessària aquesta llei nova que vam impulsar i que estem treballant des de fa 2 anys, és important perquè harmonitza tot el corpus jurídic que tenim, va en alguns casos més enllà, corregeix petites coses, com deien vostès mateixos fa un moment, però ara mateix, amb el marc legislatiu que tenim, doncs ja estem treballant, com vostès mateixos recollien ara fa un moment, doncs molt i molt bé. Avui també explicàvem, senyor Domènech, que el govern espanyol aprova la seva llei que inclou un pla de fosses. En aquest sentit, per exemple, com es coordinaran aquestes feines amb les que ja s'estan fent actualment a Catalunya? Em sap greu haver-li de dir que ho desconeixem, perquè de moment el que nosaltres sabem és el que nosaltres fem. Nosaltres fa 15 anys que estem treballant en aquesta matèria, fa 15 anys que el govern de Catalunya, en moments de més feina i moments de menys feina, desplega polítiques públiques de memòria. Per tant, nosaltres obrim fosses, a Catalunya s'estan obrint fosses des de l'any 99, se n'han obert 56, d'aquestes 56, com vostès deien, 31 són des de l'any 2017. Nosaltres tenim un pla públic, un pla ben estructurat que consta d'un programa d'identificació genètica públic i gratuït per a tots els ciutadans de Catalunya. Aquest programa d'identificació genètica es fa gràcies al conveni que hi ha entre el Departament de Justícia i el de Salut, de manera que nosaltres fem molta feina i estem a l'espera de veure això exactament en què es concreta totes aquestes notícies que han anat sortint i tot el que s'ha anat filtrant d'aquesta llei. En principi, el que jo sé en aquest moment és que ells han tret unes subvencions que ho deixen en mans de les associacions, dels ajuntaments, d'aquell que sol·licita la subvenció perquè s'obri la fossa, però un programa estructurat com el que tenim nosaltres, centralitzat, en el que tots els agents treballen en conjunt i en el que totes les dades són dades de l'administració i que es fa tot amb diners públics, no és aquest de moment el marc en el que s'està movent l'Estat espanyol, per desgràcia. Maiol. La llei espanyola contempla l'anul·lació de judicis, això inclou el de l'afusellament de Lluís Companys. Significa tancar aquesta carpeta amb l'Estat espanyol, aquesta anul·lació del judici? Bé, aquí em permetran que faci una demanda, i és que ens creiem la feina que fa el nostre Parlament. Quan l'any 2017 el conseller Mundó va portar la llei d'anul·lació precisament de les condemnes franquistes, el govern de Catalunya i el Parlament de Catalunya estava anul·lant aquests judicis. No els està anul·lant, sinó que els declara nul·les les sentències. Això és un matís jurídic, però efectes simbòlics són declarades nul·les. Per tant, el Parlament de Catalunya i el conseller Mundó, en especial, quan va firmar els certificats, ja estava declarant nul el judici al president Companys. Ara, si el govern espanyol o l'Estat espanyol vol declarar la seva nul·litat en termes més jurídics, doncs ens sembla fantàstic. El que jo crec que cal és tancar això, però demanar, explicant, no fent com una petita perdó, sinó demanant explicacions i donant les explicacions pertinents. Però, de tota manera, crec que els catalans tenim el nostre Parlament, tenim la nostra legislació i, d'alguna manera, simbòlicament, aquestes més de 4.000 famílies que ens han demanat aquests certificats els hi hem enviat amb els molts canals en els quals ells poden dirigir-se, per mail, per telèfon, presencialment. I, a més, estem treballant des de fa més d'un any en els actes col·lectius, que, igual que les condicions,
condemnes van ser públiques i col·lectives, públiques i notòries, els actes de reparació també creiem que han de ser públics i notoris i, per tant, estem en converses en diversos ajuntaments, n'hem fet en el passat i n'estem preparant, malgrat la situació de crisi sanitària, per fer actes públics en els que els ajuntaments, els consells comarcals o les diputacions doncs, reparteixen aquests certificats i, d'alguna manera, doncs, tota la comunitat és sabedora de que això ho considerem una sentència absolutament injusta i, per tant, absolutament nul·la. Gemma Domènech, directora general de Memòria Democràtica, moltes gràcies per acompanyar-nos aquest matí a Planta Baixa. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a vostès.